Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo des d'aquí, des de Seattle. Espero que el gaudiu molt i abans de començar m'agradaria donar les gràcies a Vizca.com per ajudar-me amb els subtítols dels meus vídeos. I ara sí, sin más dilación, entre vídeo. A l'últim vídeo em vaig queixar molt de Halloween, però em vaig oblidar de dir les dues coses bones que vaig trobar que tenia. La primera és que realment aquí, si els nens volen aconseguir caramels, doncs han de ser ells els que han d'anar porta per porta a demanar-ho. Per tant, és algo que incentiva que es facin valdre per ells mateixos. La segona cosa que em va agradar és que, bueno, si realment vas casa per casa, al final acabes tenint una multitud i una varietat de caramels que flipes, perquè jo no sé als altres llocs, però a Manresa, els Reis el que tiren és caramels de propaganda. En canvi, aquí al Halloween, doncs jo què sé, doncs, potser d'una casa aconsegueixes un Twix, d'una altra casa uns caramels, d'una altra casa uns filipinos, d'una altra casa uns Snickers, o alguna cosa així, vull dir que realment és molt guai. Si tu t'ho curres i vas casa per casa, pots acabar el dia de Halloween amb un tresor de gourmanderies que flipes i totes diferents, que és el més important. A l'últim vídeo li vaig dir al meu avi que ja havíem cobrat i la meva mama, que està super on fire amb les últimes tecnologies, li va demanar que m'enviés una nota de veu amb la seva super reacció després de veure el meu vídeo. I això és el que em va dir. Lara, hem vist el teu vídeo i ens has dit que ja havies cobrat. Me n'alegro molt. Així es va caure quan és tot allò que diuen que no cobraries, que ja et deia que no cobraries, millor que t'hagis cobrat. I bueno, m'ha agradat molt de veure el teu vídeo i esperem que estiguis ben bona i puguis tornar l'any que ve. Apa, adéu! Cau un des. Just abans de marxar, les Helenes em van fer un regal que és com una mena de joc en el que jo cada mes he de fer una prova. La de l'octubre encara no l'he pogut fer, la del novembre eren a l'aquari, però clar, els hi vaig dir, uah, ties, l'aquari costa pasta, saps? I al final me la van adaptar i és aquesta. És a l'aquari, però al final no és a l'aquari, i et gravi algú fent de foca o balena. Però llavors m'ho van canviar i em van dir, si vols pots anar davant d'un llac o alguna zona amb aigua. Tota. Que aquest cap de setmana passat, com que vaig anar al Pacífic, ho vaig fer. I aquí teniu la prova, Helenes. Aquestes són les arrels blaves que us vaig dir que trobava quan anava a córrer al primer vídeo. Avui, dimecres, he fet la meva presentació del treball de final de màster i m'han aprovat. Ja puc dir que tinc un màster d'enseñanza de español como lengua extranjera. Felicitat! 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 Com que sabia que aquí tindria molt temps, vaig dir, vinga, Lara, fes un altre màster. I em vaig matricular a un parell d'assignatures d'un màster de la UOC, que és el d'Educació IT. Per la festa major a Manresa em vaig trobar un amic que ha estat bastant per l'estranger, li vaig comentar doncs això que marxava, aquest curs, que anava als Estats Units. I llavors el tio va i el primer que em diu és ui, doncs vigila, que les noies sempre que marxeu us acabeu engreixant. I jo, ulle, però que cabron. Bueno, però realment és veritat, saps? Vull dir, jo també he estat més d'una vegada a l'estranger i sempre quan he tornat una mica foqueta. Ella em va recomanar que busqués un esport d'equip per fer, perquè també, clar, em va dir, és una molt bona manera de conèixer gent local i tal. I llavors vaig arribar aquí, ho vaig estar mirant, però clar, què passa aquí? La penya, com que comença a fer els esports a l'institut, doncs evidentment quan van a la universitat són uns cracs de l'esport, vull dir. I a més, entrenen cada dia, vull dir, no, o sigui, ells són boníssims i jo és que no he fet mai esport, hola, bon dia, així que al final vaig decidir que no. Però de totes maneres vaig buscar un gimnàs i estic anant al gimnàs més o menys 3-4 cops a la setmana. Espero els dilluns per poder mirar Merlí per 3 a la carta. Normalment el miro després de dinar o així, perquè ja han passat unes hores i ja està el 3 a la carta i llavors el miro i m'encanta. Volia anar a veure un partit de futbol americà, però pinta que la temporada ja s'està a punt d'acabar, així que no sé si hi podré anar. De totes maneres, també m'ho estava plantejant una mica perquè jo no entenc ni flowers de futbol americà i llavors, clar, pagar un pastó perquè els partits de futbol americà valen com a mínim $100 una entrada per anar a veure un partit, un esport que ni idea. Doncs clar, per això també m'ho estava plantejant, però clar, ara penso, la temporada s'està a punt d'acabar i veure el futbol americà és una cosa així com molt d'aquí i m'ho estic acabant de pensar. Aquí, als Estats Units, ara, si et vols treure un sobresou, el que molta gent fa és ficar-se a l'aplicació d'Uber. L'altre dia em vam agafar un i hi havia una dona que tenia un fill i llavors, doncs mira tu, a les nits, doncs potser s'estava 2-3 hores fent Ubers amunt i avall i així, doncs, treia un sobresou. Amb la Vega l'altre dia ens vam estar mirant una mica així els viatges que volíem fer i ja comencem així més o menys a tenir pensat un viatge al mes i el que hem de començar a fer ara és mirar a Ligeros Viajeros i Españoles por el Mundo a saco, perquè d'aquells vídeos es treuen superbones idees de coses per fer i trucs per desplaçar-te per les grans ciutats que només els saps i fa molt temps que hi vius. Per tant, us recomano que si voleu fer mai un viatge així, doncs us mireu Callejeros Viajeros o Españoles en el Mundo, que aquest truc me'l va dir la Marta, així que gràcies, Marta. Em puc passar perfectament entre 9 i 10 hores editant un vídeo d'aquests. Em queixo una mica del temps de Seattle perquè plou,
pràcticament cada dia, però llavors quan surt el sol, on que estem més al nord, pica. O sigui, fa mal, saps? És com el de Finlàndia, i tampoc m'agrada. Així que no sé què prefereixo, si que plogui o que faci sol. He començat a fer classes de repàs, i sabeu a quan es paga una classe de repàs d'aquí? $30, xaval. $30 per anar allà a ajudar un nen o una nena a aprendre castellà. Pim-pam. Aquest últim cap de setmana vam fer el nostre primer road trip amb la Vega, el Sergio, la Maria i la Lídia. I abans de marxar els hi vaig regalar als meus avis un mapa, com aquest que jo tinc aquí dels Estats Units. El que els hi vaig dir era que volia que se'l pengessin a casa, perquè així, cada vegada que jo fes un viatge, els hi diria on havia estat i llavors, amb unes estrelletes que també els hi vaig regalar, doncs poguessin anar marcant els llocs per on havia passat. I ha arribat el moment de ficar les primeres estrelletes. La ruta que vam anar a fer aquest últim cap de setmana va ser donar la volta en cotxe per aquí a l'Olympic National Park. Llavors, a veure, el principal objectiu d'aquest viatge era anar a Forks. I know what you are. Say it out loud. Vampire. Que és aquí, i llavors el que vam fer va ser una ruta molt maca, donar la volta per aquí. Els llocs on vam fer nit van ser Port Angeles i Forks. I llavors vam fer una ruta així, i a part també vam anar al Cape Flattery, i llavors a veure tota aquesta part d'aquí de la costa, i a fer alguna excursioneta per aquí. I aquest va ser el nostre viatge. I a l'últim punt d'aquest vídeo doncs m'agradaria recomanar-vos una cançó. Aquesta cançó és una versió d'Al·leluia del grup Pentatonix. És un grup així que canta a capella dels Estats Units i ara fa superpoc, no fa ni 3 setmanes, van treure una versió de l'Al·leluia de Leonard Cohen. I res, m'agradaria recomanar-vos-la perquè és preciosa, jo no puc parar d'escoltar-la. Aquest dissabte, el dia 19 de novembre, s'ha fet, farà 2 anys, que el meu papa va marxar per sempre. I aquesta cançó em recorda molt a ell. I res, m'agradaria acabar aquest vídeo recomanant-vos aquesta cançó, que l'escolteu, espero que us agradi i gràcies. Fins aquí el meu vídeo, espero que us hagi agradat molt. Sabeu que m'encanta rebre els vostres comentaris i el vostre feedback. I res, espero que tots i totes estigueu superbé i us envio una abraçada i un petó ben forts. Mua!